L'àrea de desenvolupament econòmic, turisme i comerç de la Diputació de Barcelona, mitjançant el Servei de Teixit Productiu, ha presentat l'estudi del seguiment de les empreses creades l'any 2019 i assessorades pels centres locals de serveis a les empreses de la província de Barcelona. Segons aquest estudi, la taxa de supervivència de les empreses creades amb aquest assessorament és del 60,6%. En el cas de Molins de Rei, encara les xifres són més positives gràcies al gran treball d'acompanyament que han fet amb els emprenedors. En el cas nostre estem més del 25% per sobre, un 85,5% de taxa de supervivència, i això és resultat d'aquests recursos que podem oferir als emprenedors i a les empreses. Els recursos que oferim són informació, formació, assessorament especialitzat i personalitzat, capacitació empresarial, assistència tècnica una vegada les empreses estan creades, de consolidació, després fomentem la cooperació, recursos de cooperació i aliances, i recursos per accedir a finançament, tant a nivell de préstecs com a nivell de lo que serien subvencions. Segons dades de l'estudi, les empreses que es mantenen en funcionament després de 3 anys són principalment unipersonals. La Maria i en Jordi van obrir el seu negoci l'any 2019 gràcies a aquest acompanyament. Ens van donar suport en tot moment, ens van guiar i ens van ajudar a com fer un pla de què passarà, quins són els objectius, com a posar-ho tot sobre la taula. A dia d'avui seguim allà al centre, anem creixent, de fet cada cop més, ara ja tenim 4 empleats al nostre càrrec. Una experiència que recomanen aquells que volen emprendre. T'ho fan fàcil i t'ho fan més ràpid, perquè llavors tu, com vas perduda, trigues molt més i allà et diuen, no, és aquí, aquest telèfon, aquesta persona, pregunta per tal, per qual. A més, per exemple, tot el que són ajudes, tant te diuen, necessites aquests papers, els has d'aconseguir aquí. Són ajudes que realment t'acaben donant. I nosaltres ens van parlar de l'ajuda de tecnologies 4.0 i la vam obtenir. És un ingrés que t'ajuda a créixer digitalment, en aquest cas. Pel que fa a les empreses tancades, el 73% van clausurar la seva activitat per motius econòmics, però cal destacar també que el 37% de les persones que han tancat la seva empresa ja n'han creat una de nova o tenen pensat fer-ho. 6 de cada 10 empreses tancades al llarg de 2020, 2021 i el 2022 consideren que la crisi de la Covid-19 ha influït molt.